anys després, Catalunya es va anar fent cada vegada més rica. El fill de Felip V, Carles III, va afavorir el nostre comerç. Un bon dia, ara ja fa molt més de 100 anys, els poetes catalans es van tornar a enamorar de la seva llengua i es va produir la renaixença de la nostra cultura. Els catalans, que som molt treballadors i també som uns grans artistes, hem donat i continuem donant al món molts homes importants i famosos que tothom admira i respecta.